Els Mossos han esdevingut una realitat i a la vegada també un cim. Per la ciutadania són ja una presència pròxima, eficaç, integrada, professional, competent, competitiva i arrelada. Gràcies a tots ells, Catalunya, ara sí, tota Catalunya, ja disposa de la seva policia pròpia. Moltes gràcies i felicitats. La inauguració d'aquesta comissaria dels municipis de Vila-seca i Salou no és una inauguració més, perquè en la posada en funcionament d'aquesta comissaria i a partir d'aquesta mitjanit els Mossos d'Esquadra serviran ja al 100% dels ciutadans i ciutadanes del nostre país.